El canvi de cara integral de la pista d'hoquei i patinatge de les instal·lacions esportives de Valls es farà ben aviat, almenys la part inicial del projecte de remodelació que compta ja amb el vistiplau consistorial. El primer tram dels treballs al Vilar roman tan sols a l'espera d'adjudicar-se. Contempla l'adequació del sistema de recollida i sortida d'aigües pluvials, una problemàtica constant al recinte quan plou arran de les filtracions. També s'instal·laran llums LED per acabar amb una de les grans reclamacions dels usuaris de la pista. Sense data per tirar-les endavant, les fases posteriors apunten també cap a la construcció d'una grada a l'altra lateral i cap a l'ampliació de l'espai central guanyant terreny per l'altra banda, la més pròxima al camp de futbol. L'increment de la demanda d'ús ha accentuat les mancances de l'equipament, que per fi se solucionaran ara amb un projecte que procurarà afectar mínimament la rutina dels equips d'hoquei i patinatge. És que el hoquei ha crescut, és a dir, cada any tenen més equips i necessiten, és a dir, que és una demanda primordial i que s'ho mereixen perquè estan fent molt bona feina. D'altra banda, es potenciarà la il·luminació del terreny de futbol, aposta guanyadora dels passats projectes participatius de Valls. Es contempla la seva substitució aquesta mateixa tarda.